Corria l'any 1340 i a la ciutat d'Atenes vivia un jove anomenat Alexandre. Tant ell com la seva família vivien del treball del camp. No era molt bona època aquella, perquè els llauradors de la regió de l'Àtica apenas podien obtenir beneficis d'un camp sec i ple de muntanyes que feien molt complicada la seva recol·lecció. Un dia, el pare d'Alexandros el va enviar a portar una càrrega d'olives a la ciutat de Larissa. Allí va conèixer a uns soldats, que a més eren comerciants anomenats almogàvers, que feien de mercenaris als serveis de la corona d'Aragó. Es va quedar molt estranyat quan el va escoltar parlar en una llengua desconeguda per a ell. I en preguntar en quin idioma parlaven, li van contestar que en català. Després, Alexandre va voler saber més d'aquells almogàvers i no parava de fer-los preguntes. Per fi va saber que anaven cap a València i de com era la gent d'allí, quines costums tenien i les festes que en feien. A Alexandros tot allò li va semblar molt interessant i va decidir marxar amb ells cap a aquelles terres, a bord d'un vaixell de comerç de la Mediterrània. El viatge des de Grècia fins a les terres valencianes va ser més llarg del que s'esperava i en les llargues nits de travessia el jove Alexandros aconseguia calmar els ànims dels mariners amb el so dolç i encisador d'un instrument de vent anomenat aulos. Els almogàvers i mariners, en escoltar aquesta música, s'apropaven on estava Alexandros i gaudien del seu so.
Una vegada, tan punt d'acabar una de les seues improvisades actuacions, uns quants mariners li van dir que ells també tenien un instrument de vent molt paregut, que feia segles havien portat els àrabs a terres valencianes, anomenat dolçaina. Després de que Alexandros l'observara, li van proposar tocar junts alguna cançó. Es van posar a l'instant d'acord i totes les nits de travessia, quan acabaven les seues feines, es posaven a tocar i quasi se'ls feia de dia sense adonar-se. Fins que plegaren al port de València. Però no es van acomiadar, ja que tots junts van decidir no fer més viatges i establir-se a València, cadascú al seu negoci. Alexandros prompte va prosperar i es va fer un home de negocis, però els seus amics mai oblidaven la seva amistat i de tant en tant es reunien a xerrar i a prendre un bon vi. Després, recordant els vells temps, tocaven junts alguna cançó, fent que tots els que per allí passaven mogueren en forma de ball els seus peus en escoltar els ritmes i melodies.
València, aleshores, era la capital del regne, integrat dins la corona d'Aragó, junt al Principat de Catalunya, el regne d'Aragó i les Illes Balears. Aquest tenia com a monarca Pere IV el Cerimoniós, de malnom el del Punyalet. Aquest monarca estava expandint el seu imperi per tota la Mediterrània. Alexandros, donat la seva prosperitat comercial, va pensar en buscar nous clients al sud del regne, més enllà del Xúquer. Havia rebut notícies molt interessants d'una vila que pertanyia a la família del Llúria, on des de l'any 1346 es celebrava per Sant Miquel una fira comercial de 15 dies de duració, i aquesta estava atorgada per privilegi reial de Pere IV. Eixe poble es deia Cocentaina, i estava situat a 2 jornades seguides del camí reial al sud de Xàtiva. Alexandros, amb tot el seu seguici comercial i tota la seva mercaderia, va emprendre camí cap a Cocentaina, i després de 6 jornades travessant Alzira, Xàtiva, Albaida i molts altres pobles, va arribar a Cocentaina. Va travessar les muralles per la porta de Sant Jaume i es va quedar sorprès en trobar una fira d'una banda amb una serietat comercial molt acurada, i l'altra, que això és el que més li va agradar, amb molt de soroll, ambient i per damunt de tot, molta alegria i festa. De seguida va escoltar el so d'aquell instrument que tant li agradava, la dolçaina. I tan bé li anaven les coses que es va comprar una casa a prop del portal de Travadell, sent un cocentainer més. Alexandros no deixava qualsevol ocasió per tocar la dolçaina i amenitzar tots aquells esdeveniments que ho requerien. Fins i tot va contribuir a amenitzar la festa per celebrar el naixement del segon fill del senyor de Cocentaina. Per la fira de l'any 1389, Alexandros no es va sentir bé. Li costava posar-se en peu i veia passar els dies vivint la bellesa entre els socarrats i socarrades amb pau i amistat. Malgrat això, l'alegria no el deixava,
perquè el record del so de la seva dolçaina no l'abandonava mai. I de tant en tant, per recordar la seva Grècia natal, obria el seu baúl, d'on treia el seu vellaulos i tota la gent de Cocentaina escoltava bocabadada el so d'aquell instrument dolç que irradiava pau i tranquil·litat. I va ser per Nadal quan Alexandros va deixar de viure, però la dolçaina no va deixar de sonar a Cocentaina. Tots els seus amics sonadors feien tribut a la seva figura, fent-la sonar des de la fira fins a Nadal. I potser per això encara tots recordem així aquella vella dita a Cocentaina, dolçaina i tabal, des de la fira fins a Nadal. El dia en què Alexandros va deixar de viure, a Cocentaina es va escoltar una tocata, que mai ningú va saber qui la interpretava. Una melodia evocadora, melancòlica, emotiva i seriosa, que va acomiadar un bon home, que atret pel desig d'iniciar una nova vida, allà per l'Occident, lluny de la seva Grècia natal, va viure així, entre les muralles d'una vila que 7 segles després segueix fent fira, i en la que, tal com se la va trobar Alexandros, segueix sonant la dolçaina i el tabal.